podem entrar en fase irreversible d'aquí uns 20 anys, o si ens ho mirem amb més optimisme o de manera més moderada, d'aquí a uns 50. Quan parlo dels 50 anys és una mica per ser més optimista, però sobretot perquè jo no crec que passi això dels 20 anys, perquè crec que abans ens en sortirem. Si mirem les dades des que en tenim, el que es veu és que estem en una caiguda sostinguda i a vegades accelerada. La gent jove que té el català com a llengua inicial parlen menys català que els seus avantpassats. I la gent gran que té el català com a llengua inicial parla menys català que quan era jove. Tot això, en qualsevol llengua del món, són símptomes de que aquesta llengua és recessiva, que està en procés de substitució. Una altra de les coses que em sembla que és evident és l'ús de la llengua entre els joves. I a més, cada cop més, els estem deixant sense referents en el món audiovisual, que és el món més important per ells. Allò, els seus referents surten tots d'aquest món audiovisual i allà hi troben molt poc, si és que hi troben alguna cosa en català. Per tant, sí que els crea alimenta la idea que el català és una llengua per l'escola, una mena de llatí, no? Que el pots aprendre però no cal que el parlis. Jo crec que si escoltem la gent jove i ho portem d'una manera que es creïn continguts de qualitat que els puguin agradar, això crec que és l'àmbit on tenim més esperança. A veure, és una responsabilitat compartida, però em sap greu dir-ho, però jo no tinc cap fe amb les institucions, perquè ho manifesten contínuament. I jo sí que apel·lo, perquè hi crec, a la responsabilitat de les persones. La llengua, si nosaltres no volem, no ens la poden prendre. El millor que té el català és que el percentatge de persones que s'identifiquen amb el català sempre és superior al percentatge de persones que tenen el català com a llengua inicial. Això és un regal. Tantes llengües del món podrien sobreviure si aconseguissin atraure aquests altres parlants, perquè quan no ho aconsegueixes el que acabes fent és parlant la llengua d'ells i, per tant, desapareixent. Crec que ens en sortirem també per aquestes persones que han adoptat el català. Jo crec que el que té de positiu, més que de cara a l'ús, és que es manifesti que és una llengua que es pot utilitzar en qualsevol àmbit. Que una noia que és catalana parli en català ens sembla una cosa sorprenent, digna d'elogi, etc., quan fa una cosa tan natural com parlar la seva llengua. Això també és un símptoma de llengua en procés d'extinció. No tenim consciència, crec que aquest és el problema principal, de la situació real de la llengua. És a dir, quan teníem la pressió tan forta, era evident que l'havíem de defensar, i era evident per tothom. Ara que, en principi, no està prohibida enlloc, ens sembla que, com que ja ens ho fan, no cal que ho fem nosaltres. I clar, ara no està prohibida, però està estigmatitzada. I som nosaltres els que hem de lluitar contra l'estigma, perquè els estigmes des de dalt no s'arreglen. El programa d'immersió es va fer per aconseguir que tots els nanos tinguessin coneixement del català. Això es va fer a primària, però a secundària no ho va tocar ningú. L'institut es va comportar com si la immersió no hagués existit, perquè jo, quan he parlat amb professors que fan classes en castellà, l'argument sempre és: jo vull que m'entenguin, jo dono més importància als coneixements que no a la llengua, etc. Però aleshores és una manera de dir que els nanos no saben català, perquè si m'estàs dient que vols que t'entenguin és que suposes que no en saben. No conec cap poble que hi hagi guanyat alguna cosa pel fet d'haver abandonat la llengua, i en canvi en conec molts que hi han perdut molt pel fet d'haver-la abandonat.